Hola, amics i amigues. Hem quedat amb l'artivista i integrador social lleidatà i, per sobre de tot, molt bon amic Jaume Belló. I després del consell setmanal d'una entitat col·laboradora, des de l'arxiu fotogràfic Espai Porta de l'IAI, en la tertúlia parlem de lideratge femení. Som-hi? Em trobo al Parc de la Mitjana acompanyada per un amic, el Jaume Belló. Acompanyada per un artivista, que vaig tindre que buscar la paraula. Sí. Exactament, perquè volia saber en què consistia ser artivista. Tu ets artivista i integrador social. I l'has trobada aquí, al diccionari català o al diccionari castellà? Sí. I és que combina l'art, no?, amb l'activisme social. Amb l'activisme social, però d'una forma simpàtica, alegre, d'una forma optimista, sense agressivitat. Exacte. Partint sempre des de la psicologia positiva, és a dir, anem a positivar tot allò que la societat no considera respecte a aquests grups amb els que treballem, sí. I ara, avui parlem de teatre amb tu. Teatre? Va. Sí, vinga, parlem de teatre. Perquè quan comences tu el teatre? Ja estem parlant ara, anem molt enrere. Sí, molt enrere. Començo molt jovenet a fer teatre i sempre ha sigut una mica la passió de la meva vida. Ha sigut la meva afició, he aconseguit que fos també la meva professió i ha sigut molt també el meu refugi, on jo he pogut volcar les meves males experiències, els meus fantasmes, les meves males històries, mals rotllos, tot. I ha sigut, diguéssim, ha sigut la meva vida, el teatre, i continua sent, per sort. I tu has fet una transformació també amb el teatre, perquè l'has utilitzat, no?, per fer integració social. A mi el teatre m'ha transformat, m'ha permès. Per mi ha sigut molt terapèutic durant tota la meva vida, el teatre, o les arts escèniques, o l'art en general. I llavors, quan jo començo a treballar amb col·lectius i amb persones que habitualment el teatre no té en consideració, o l'art no té en consideració perquè tenen una condició diferent, m'adono que funciona, que a mi em va funcionar i, per tant, puc fer que funcioni amb altres persones. I fa uns quants anys decideixo, diguéssim, acabar d'arrodonir tot aquest tipus de treball que jo ja feia en teatre, estudiant integració social. Llavors, això va crear una simbiosi perfecta que m'ha permès començar a dissenyar programes d'intervenció social a través de les arts escèniques, que és el que estic fent ara. Clar. Però la gent l'entén, aquesta importància del teatre com a eina social o eina inclusiva? Costa perquè la consideració que tenim del teatre habitualment és et donaré un guió que ha escrit una altra persona i tu l'has de memoritzar. I això en el teatre convencional és així i en algunes eines que utilitzem, en algunes eines teatrals que utilitzem en aquest treball que fem integratiu o d'inserció o de socialització de les persones en tota la seva diversitat, també. Però no és només això. El teatre té les arts escèniques, és que m'agrada dir més arts escèniques que teatre perquè és molt més ampli. Tenen una varietat molt gran de tècniques corporals, de tècniques de treball de veu, de tècniques de treball de la memòria, de manipulació d'objectes, de creació de vestuari, de creació d'escenografia. És a dir, dins de les arts escèniques hi ha molts oficis i cada persona pot fer sempre alguna cosa dins d'aquests oficis. Llavors, per això és tan plural i per això serveix, penso jo. Sí. I ara, per exemple, jo que he estat també fa un moment amb els d'Aspit i això, que m'explicaven també que utilitzen el teatre com a teràpia, ja no és el producte final que surt i el que tu vas al teatre i veus la seva escenificació, no? Sinó és el treball que ells han fet abans de... Clar, és l'atenció... Per memoritzar, Sí, el procés, no? Sí. És l'atenció, jo sempre dic que és com una mica, en aquests projectes d'arts escèniques, és el treball de les 4 P's, no? Atendre a la persona, primer, el que vol fer, quin és el seu projecte de vida, el procés creatiu, des que es comença a crear l'espectacle fins que s'arriba a presentar,
el producte final que presentaràs, que com que ha de ser un espectacle, doncs, també se l'ha de considerar amb tot el que això requereix, i també al públic al qual va adreçat aquest espectacle. Per tant, en tot aquest camí es va atenent a diverses parts, però sempre acompanyant a la persona que, en definitiva, és la que després estarà visibilitzada damunt d'aquell espai escènic, o si és un espectacle de carrer al carrer, o si és un espectacle de titelles mobilitzant els objectes. Tu no pares de fer coses, No. No pares de pensar en coses, no? No pares de crear. Què és la creativitat, Jaume? Jo crec que la creativitat és allò que ens caracteritza com a persones humanes. És allò que quan érem petits sabíem molt bé desenvolupar-la, però que després, diguem-li gràcies a la nostra educació, s'ha quedat com en un capoll, no? Com una papallona, s'ha quedat com en un estat larvari durant molt de temps i que després en algun moment ha d'esclatar de nou i convertir-se en aquesta cosa que vola i que ho omple tot. És un tema difícil, la creativitat, perquè ens han ensenyat o ens han inculcat que les persones no som creatives, que creatius i creatives només són els artistes o les persones que estan una mica volades, no? En canvi, qualsevol persona en el seu àmbit més immediat, més domèstic, és molt creativa. Jo he tingut la sort de treballar amb padrines que deien no, és que nosaltres creatives no ho som, i després explicaven receptes de cuina que ningú feia com elles. I això també és creativitat. Clar. O sigui, la creativitat no és només artística, està en tots els àmbits de la vida. I això penso que és una cosa que hem de tenir molt clara. I amb totes les coses que tu crees, explica'm què són les merdes del Jaume. És difícil d'explicar. Les merdes del Jaume és una cosa que quan estava treballant a l'aula de teatre van qualificar algunes alumnes que li van dir a un altre profe que estaven molt atrafegades perquè havien de preparar les merdes del Jaume. I aquesta companya, que és l'Ares Piqué, va venir preguntant-me, hosti, què és això que els fas fer? Perquè es va preocupar, pensant que potser no els agradava l'assignatura. I es tractava senzillament de convertir en art alguna història personal que els preocupés, que si podia ser fos una cosa que mai haguessin explicat a ningú i que la posessin en escena en un espai segur que només veuríem el grup aquell de la classe, que estàvem creant això. És el que t'explicava abans. Jo he convertit totes les meves merdes personals, entre cometes, de tota la meva vida en art. I en art escènic, perquè quasi sempre o les he posat en un espectacle, o coses que em preocupaven, he creat un espectacle adequadament només per allò, o temes dels quals jo volia parlar els he anat infiltrant en espectacles que feien altres persones. Bueno, és aquesta manera de convertir allò que ens preocupa, que tenim aquí dintre i que elaborem i que no ens deixa tirar endavant, convertir-ho en art per treure-ho d'aquí i que això es converteixi en terapèutic. Això són les merdes. Bueno, i tot té un procés, no? I tu tens un procés i tot, però tu et decantes per les persones amb discapacitat. Per què? No és que me decanti, és que jo crec que la vida, els passeigs que he anat fent, m'ha anat portant cap aquí i he anat descobrint que són persones que damunt de l'escenari són molt honestes, no tenen moments de la mentida, aquesta mentida conceptual que té el teatre, no? És a dir, el que passa amb el grup amb el que treballo jo, amb la companyia La Màxima, que és cap a on m'ha portat una mica el teatre, tot el que passa en aquell moment és veritat i no es repeteix mai de la mateixa manera. I si hi ha un error, és un error de veritat i l'acullen com un error de veritat. Llavors, això a mi, que he sigut una persona que sempre m'ha agradat molt buscar la veritat en allò que creo, m'ha vingut donat així com se m'ha posat al davant. I llavors jo ara he tingut l'oportunitat de treballar en la Fundació Ilersis, desenvolupar un projecte d'arts escèniques i intervenció social que es diu La Màxima, igual que el nom de la companyia, i m'hi he llançat de cap i estic descobrint que és una meravella. De La Màxima en parlarem després i d'aquestes coses que fas. Però si et dic la paraula bruixa... Ostres, això... Clar, bruixa, que per mi és un terme molt simpàtic i molt agradable, perquè per mi
una bruixa és qualsevol persona que té la capacitat de fer feliç als altres, en l'àmbit que sigui. I clar, també és el concepte d'un projecte que va començar, que tu coneixes molt bé, que va començar el 2010 aproximadament, diria, 2010 por ahí. Jo vaig estar al primer. Tu vas estar a la primera edició, per això tu coneixes molt bé. I que allò ha evolucionat i va agafar una repercussió molt potent. Bueno, per mi va ser un projecte d'aprenentatge en teatre comunitari sensacional, treballant amb una comunitat de l'Horta, de les veïnes de Copa d'Or i Sot de Fontanet, amb unes senyores que van generar una història meravellosa, que vam generar tothom a la vegada, i que van acabar treballant més de 200 persones en aquest projecte. I cada any que ha passat, cada any ha tingut més èxit. Clar, fins que el vam tancar perquè allò que reclamava en aquest projecte, que era la catalogació del pont del Boc, ja es va aconseguir de part de l'Ajuntament i llavors vam clausurar a l'espera d'anar pensant en alguna altra estratègia o en alguna altra intervenció, perquè el tema de les bruixes és molt apassionant. Ara està molt de moda, però quan vam començar, amb el Javier Itja, que ens va donar com a 3 o 4 opcions de com encarar-ho, llavors no estava tan de moda com ara. Sí, que és veritat. I va ser molt bonic l'anar aprenent coses, el poder posar-ho en essència, en escena, però també en essència, a través de totes aquestes dones de l'Horta de Lleida. Em fa gràcia perquè tu ho has portat ara inclús a la universitat, perquè et van convidar a compartir una experiència de teatre comunitari. Fa anys, això ja. Sí, però em fa gràcia que tu vas anar directament a parlar de les bruixes del Pont del Boc. Sí, és que penso que per mi és l'experiència de teatre comunitari més potent. N'he tingut algunes altres, però aquesta, com l'he acompanyat durant molts anys, ha sigut una experiència que a mi m'ha provocat un aprenentatge molt gran i que conec molt bé, en tots els topants, en com ha funcionat, quines coses passarien, preveure una mica allò de... Clar, jo sempre dic que l'espectacle Les bruixes del Pont del Boc, l'experiència, va ser una cosa que va haver un moment que va morir d'èxit, que va agafar tanta rellevància i tan gran que el mateix espectacle no va poder acollir la quantitat de públic que va venir a veure-ho, perquè tot i que era a l'aire lliure, doncs era un espectacle itinerant en escenaris naturals que no permetien que allò ho pogués veure 2.000 persones. Sí. Era un espectacle pensat per 600, 700 persones, com a molt, perquè a partir de llavors la resta de la gent, amb tota la llàstima que això a mi em generava, no podien gaudir de l'espectacle en la seva plenitud. Però clar, a mi em va ser revelador aquest espectacle i presentar-lo com a experiència de teatre comunitari als llocs on els interessa, em trobo que és una meravella. I ara sí que vull parlar de la companyia La Màxima, i de moltes coses amb tu, aviam si tenim temps de tot, perquè... Quanta estona tenim? Ara tens, mira, monitor ocupacional i impulsor de la companyia teatral La Màxima de la Fundació Privada i l'ERCIS. Clar, aquest projecte de la companyia La Màxima comença a l'any 2013 o així, quan des de la Fundació ve un grupet que volien fer teatre, a la Fundació també sempre fan aquesta atenció centrada en la persona, i van oferir l'activitat de teatre. L'Andrés, que ja portava fent una mica de teatre dins mateix de l'organització, va decidir que una de les coses potents per socialitzar a les persones que tenen una condició creativa diferent seria anar a fer teatre on tothom va fer teatre. Llavors, allí ens vam conèixer, va començar el grupet de teatre de la Fundació i l'ERCIS, vam començar a fer un espectacle de creació absoluta, després vam anar treballant, de manera que ens ha portat, com diguéssim, el camí natural de la companyia ha portat a fer espectacles per a nens i nenes. Arriba un moment que hem de buscar un nom, jo els proposo, inventem un nom, perquè tot el treball que faig sempre és crear des del que proposen ells i les artistes de la companyia. Sí, això sempre ho has fet, sí. Llavors proposen que ens direm els màxims, però durant la pandèmia revisem, vam haver de parar, llavors vam haver d'estar un temps sense fer res, però parlàvem de manera virtual i vam arribar a la conclusió de que els màxims era un nom poc inclusiu i vam trobar que la companyia La Màxima dona molt més joc i parla molt més de tot aquest treball que estem fent. Clar, el tipus de treball que fem amb aquests artistes i aquestes artistes és des d'una història
que decidim o que jo proposo, començar a improvisar. A vegades ha sigut una història que ens hem inventat completament, a vegades ha sigut una faula o un conte o una llegenda que hem anat desenvolupant segons els personatges que les artistes volien fer, cap a on volien que anés la història i quin final volien que tingués. Ara ens hem posat en una cosa una mica complicada, estem creant un conte de guerra. Sobre la guerra, no sobre la guerra, perquè els preocupa el tema aquest que estan sentint sobre Ucraïna i Rússia, però anant molt més enllà i també tenint en compte que sempre les personetes que pateixen més les situacions de guerra són els nens i nenes. Llavors hem començat, ens hem tirat així a crear també una història des del no-res, des del que ells coneixen i el que elles coneixen i anar desenvolupant i a veure què passa. I explica'm això de representant espanyol de la xarxa d'arts escèniques inclusives IAN. IAN. International Inclusive Arts Network. Això és un compromís que adquireixo jo el 2019, quan la Baldufa em proposa anar a Noruega a fer una intervenció social i teatral per la representació que ells tenen i que formen part d'ACITEG, que és l'Associació de Teatre per a Infants i Joves. Jo proposo una performance amb les persones que assistien al congrés per parlar de les persones desplaçades i refugiades. Ho veu una senyora i em proposa ser el champion de l'IAN aquest internacional perquè diu, tu tens l'essència del que busquem, que és treballar entenent el concepte d'intervenció social i amb persones que necessiten aquests acompanyaments. Jo aquell espectacle el vaig fer, després ja va venir la pandèmia, vam començar a fer tota una recerca amb educadores, amb famílies, sobre què passa amb els espectacles i els casos de neurodiversitat, dels nens i nenes que no poden anar al teatre perquè els espectacles que hi ha en cartell no atenen a la seva diversitat. I la pandèmia ho trenca una miqueteta tot, ho atura, i ara comencem a reprendre de nou i a posar-ho en marxa una altra vegada. El primer que farem ja és amb la col·laboració de la Baldufa, el Festival en Renou de la Zona 9 de Lleida, on intervindrem amb la companyia La Màxima i començarem a presentar aquest projecte d'intervenció internacional a través de les arts. Clar, jo ja t'anava a dir, com mires el futur? Bueno, tu, nous reptes, continues. A dojo, sí, nous reptes sempre. Sempre el meu futur és el dia a dia, o sigui, el meu futur és demà, a veure què passarà demà, perquè a llarg termini no tinc temps. O sigui, tinc tantes coses a fer per demà, per passat demà i per la setmana vinent, que no penso en coses de pensar en un futur molt extens. Però el que sí que hi ha és això, és intervenir en aquest festival en Renou, el Festival Marrameu, començar a crear coses també en el moment que pugui amb l'Associació d'Artistes Prometea i les persones amb discapacitat, ajuntar-ho tot. No, i segur que, perquè et conec, a més, d'una cosa ja tens una altra i una altra i una altra. És així. Si tinguessis que reivindicar, podem reivindicar el que moltíssimes coses, no? Jo ara estic molt implicat en el tema de l'accessibilitat universal, de que tothom pugui anar a tot arreu sense necessitat de dir que té una condició diferent. És a dir, quan algú va a veure teatre no hauria de tenir la necessitat de dir jo sóc una persona sorda perquè l'espectacle ja hauria de tenir una traducció per a aquesta persona. O jo què sé, que als llocs culturals hi hagués pictogrames on les persones que tenen diversitat intel·lectual poguessin entendre les coses que es fan allà. Això és molt difícil, però hauríem de començar a anar cap aquí. Això és el que reivindico. I sobretot que els equipaments culturals de la ciutat de Lleida comencin a trencar les barreres perquè les persones amb discapacitat puguin ser artistes i agents actius de la cultura, no només receptores. Clar. Ai, moltíssimes gràcies, Jaume. Gràcies a tu. Avui hem quedat al Parc de la Mitjana i ja pensarem on tornem a quedar, no? Quan vulguis, ja ho saps. És un plaer sempre parlar amb tu. I amb tu. Des de Fibrolleida us volem recordar que el dolor és inevitable i el patiment és opcional. Cada persona tria i decideix
com vol viure la seva pròpia vida. Hi ha gent que fa que passin les coses, hi ha gent que les veu passar, i hi ha gent que pregunta què passa. Avui parlem del lideratge femení amb 3 dones que no paren de practicar-ho. En concret amb la Montse Foix. Hola, Montse. Hola, bon dia. Jo sempre et descric com que tu has remuntat com el bou de l'ave Fènix, no? Sí, Amb més o menys. 53 anys ara, n'has passat moltes i ara en parlarem. Sí. Gràcies per vindre Moltíssimes. avui, perquè tu ets un exemple de liderar la teva vida. Ets un bon exemple. Se fa el que es pot. L'altre exemple boníssim és la Maria Àngels Molpeceres, que ella ha passat de la submissió, no?, d'aquesta cultura del patriarcat i de la repressió a les dones. Tu també vas decidir un bon dia liderar la teva vida. Plantant, sí senyora. I ens acompanya, com no, la coach Xus Borrell, que la coach és, a part de coach certificada, terapeuta gestal i directora del Centre Coaching Lleida, és activista feminista des de la creació d'aquest moviment i, de fet, hem de dir que ella va ser una de les fundadores d'aquest moviment. No, Xus? Doncs sí, moltes gràcies per convidar-me, Ampar i companyes. Sí, l'any 1975, l'any internacional de la dona de Nacions Unides, vam crear a Barcelona aquest moviment al Col·legi d'Advocades, 200 dones. I després a Madrid, unes 500 de tot el país. O sigui que portem uns quants anys. Uns quants anys lluitant. Reivindicant aquí, en aquest país. I reivindicant, Xus, casos com els que avui tenim. Donant-los força amb aquestes dones. Vosaltres ens heu d'explicar d'on heu tret la força. Perquè jo, per exemple, amb la Maria Àngels, recordo que una nit va ser clau perquè tu prenessis la decisió de dir jo prenc les regnes de la meva vida. Pues sí. Fins aquí arribo. Sí. Va ser una nit que vaig tindre precisament un atac d'ansietat i jo no sabia, realment no sabia que era un atac d'ansietat, però jo veia aquella nit que em moria. I ho vaig comentar, dic, és que jo me veig la mort, no sé, me veig, em trobava en un estat estrany, no em trobava ni al llit ni a fora, i bueno, allò que veus que ho expliques però no et fan cas. I bueno, vaig passar una nit terrible, i llavors va arribar el meu fill i va dir, què passa, mama? Dic, doncs mira, que tinc la intenció, em sembla que em moriré avui. I diu, que has pres algun medicament? Dic, sí, he pres això. Diu, doncs això t'ho ha fet aquest medicament. Bé, llavors jo més tranquil·la, me vaig posar a dormir i al moment de posar-me al llit vaig dir, bueno, doncs he passat una nit molt terrible, la meva vida ha estat molt de submissió, molt d'això, estic contenta perquè he criat els fills, també feia de padrina el cangur, però jo vull a partir d'ara tindre una estona per mi, una estona, dedicar-me a el que jo m'agradi. Què és el que m'agradi? La música. Doncs em van començar a preguntar amb l'associació de dones de Balaguer per anar a parlar i d'això ja fa 16 anys i a partir d'allí ha estat un continu i cada vegada més, perquè ja dono conferències en un de puestos, em coneixen... Val a dir que ets wagneriana de soterrel. Això sempre del món. I la història del Wagner te la saps molt i moltíssim. Mare de Déu, senyor. I t'ha salvat en certa manera, no? Sí. La història dels grans compositors, però sobretot Wagner, la seva vida, que me la sé de pe a pa, naturalment, doncs sí, m'ha salvat perquè, clar, a més, tenia jo la il·lusió, ja que soc wagneriana, i sempre ho dia a les conferències, hola, jo soc Maria Àngels Molpeceres, m'agrada, o sigui, soc wagneriana i la meva il·lusió seria anar un dia a Bayreuth, que és la font de... O sigui, on se fa el festival Bayreuth. Només se representen òperes de Wagner, i és a Alemanya, i és un festival... Que costa moltíssim i al final tu ho vas aconseguir. Ho vaig aconseguir, gràcies a la meva tenacitat i gràcies als amics, una selecció d'amics que vaig conèixer als armats, doncs gràcies a això se va complir el meu somni i vaig anar a Bayreuth. A la Montse, també gràcies a la gent, que la gent en certa manera és la que et va ajudar a remuntar el vol, no? Sí, havia tocat fons,
Jo fumava. Parlem de moltíssimes patologies que tu paties, entre elles la sensibilitat química múltiple, que en aquell moment era com una dona bombolla, perquè ara veiem les dones amb mascareta, i tu ara precisament és quan, a vegades, com avui, te la pots treure. Fa 10 anys enrere, quan tu i jo vam parlar, que era una cosa, un bitxo raro veure una persona amb mascareta, tu tenies que anar amb mascareta. Sí, m'havia d'anar, no podia sortir de casa sense mascareta. I a part de la malaltia, que té molt a veure, era el tabac. Fumava com un carretero. El tabac et matava, tu. Sí, el metge em va dir, si no deixes de fumar, et queden com a molt 3 anys de vida. I vaig dir, bueno, és igual, si em moro millor, perquè per estar com estic, no cal patir tant, i en vez de 3 és 1, millor. Perquè, des dels 9 anys que porto lluitant amb dolors, migranyes cròniques, còlics de ronyó, Clar, és que tens tota la vida així. Tens moltes patologies alhora. I llavors, em va dir això i em vaig quedar tan ample. I a la propera visita, perquè em visiten cada 6 mesos, em diu, ja a la propera visita et ficarem la motxilla d'oxigen. Jo vaig dir, com que he d'anar jo amb la motxilla d'oxigen? Jo si em moro, m'és igual, però tinc que viure amb una motxilla. I allí va ser quan vaig prendre la decisió. Vas reaccionar de dir, així no vull. Llavors va ser quan vaig obrir els ulls i dic, doncs no. Vaig deixar de fumar, em va costar moltíssim, però ho vaig aconseguir gràcies a la unitat de tabaquisme de Santa Maria. I des de llavors, no sé si és el de dalt o el de baix, que sempre m'han anat ficant entre bancs, que sembla que no tingui a ningú més per jugar que a mi. I gràcies als amics que dius tu, que vaig fer, sobretot després de la primera entrevista que vam fer amb tu, que ens vam conèixer. Vaig tindre el gran honor de conèixer a Maria Àngels Molpeceres, que ara per mi és la meva mama postissa, ja és així. I gràcies al teu programa he conegut a moltíssima gent que ja no econòmicament, sinó moralment m'han ajudat moltíssim a sortir del clot. Moltíssima gent que en aquell moment és el que et va fer sortir i dir, ei, em sento estimada, he de tirar endavant. Sí, perquè el que és l'Estat i el d'això em van donar l'esquena totalment. Just, tenim aquí a 2 dones que han trencat algo molt fort a la seva vida per fer un canvi amb rodó i gaudir-la, perquè ara les 2, entre cometes, gaudeixen de la seva vida. És curiós el que estic veient, perquè totes dues, el despertar ha estat el cos, la salut, un adonar-se de quan d'alguna manera us havíeu oblidat de vosaltres mateixes. I sempre hem dit, dins del moviment d'alliberament de la dona, que el nostre cos ens sosté i que una de les coses primordials és estar connectades amb el cos. El cos no és només un físic, és un cos emocional, és un cos intel·lectual, és un cos espiritual, i totes aquestes dimensions d'un cos físic, unes emocions, un intel·lecte, un ànima, és la base de l'autocuidado i és la base de la nostra revolució. Si nosaltres ens atenem, ens cuidem, podem fer el que realment necessitem, i de la necessitat ve també la voluntat, i de la voluntat ve el poder de la transformació, que és el que veig que vosaltres heu fet. Clar, necessitem, us ho dic a les 3, necessitem arribar fins a un punt extrem i dur per reaccionar? Jo crec que les dones sí. Tenim un sistema d'alarma incorporat que sempre penses pels demés abans que per tu. Llavors arriba un moment que et salta una alarma interior i et diu, ei, si no m'estimo jo, no m'estimarà ningú. I quan arribes a aquesta conclusió comences a pujar les escales cap amunt en lloc de cap avall. És la meva manera de veure. No, és que estic completament d'acord. Jo va ser aquella nit que ho vaig passar tan malament que vaig pensar, bueno, me moriré, però quan vaig veure que no em moria, vaig dir, alto, això és el que diu, el del cos, tenim un cos, l'he de cuidar, m'he de cuidar jo, i he de fer el que a mi m'agradi. I això m'ha donat una sèrie de satisfaccions que, bueno,
tornat a néixer, realment. És que l'umbral del dolor, la resistència, que això també seria la resiliència i la resistència que tenim les dones, és quelcom a valorar i a validar. Ara bé, la pregunta que tu deies, Empar, cal que arribem al límit per reaccionar, per respondre? Doncs no, no cal. I això, tot el treball dins del feminisme internacional és dona, cuida't, atente, primer tu. De fet, el desafiament de la dona del segle XXI és cuidar de nosaltres mateixes. Això ho diu la meva coach, Christina Naughton, que ja té 80 anys, està a Washington, treballem plegades, supervisant per Skype, i sempre a totes les entrevistes, dona, cuida't, perquè aquí comença la teva transformació, t'adonaràs què necessites i també treuràs l'energia per a satisfer aquestes necessitats. Ningú sap el que tu necessites, només tu. I aleshores l'autoresponsabilitat és aquesta, l'autocura. I aquí comença el viatge d'alliberament, perquè tots els desafiaments tenen a veure amb treure de davant entrebancs que impedeixen això. Per convertir-se en una dona empoderada, per sentir aquest lideratge, què hem de fer? El poder emocional és justament atendre a les teves necessitats i després veure els interlocutors de la teva vida com converses amb ells. Això no és Molta gent diu, ui, és egoista. No, és autoresponsabilitat, perquè si nosaltres no ens cuidem, qui ens cuidarà? A més, nosaltres cal que estiguem al nostre lloc per poder després atendre el que hem decidit fer a la vida, ocupar-nos de qui nosaltres decidim, perquè l'energia és una, si la desgastem, la dissipem, no la tenim per l'autoregeneració o per la cura dels altres també. Els projectes, la creativitat, tot el que emergeix surt de l'energia que tenim i de 8 hores de dormir, algunes de meditar i després també totes les que treballem, que són moltes, incloent els caps de setmana, que de ben segur que, com tu has dit, ja tens nets i aquesta és una altra cosa que la gent gran podem arribar a disfrutar també, a part del projecte que ja hem endegat de joves i que no volem abandonar, almenys jo, que tinc 69 anys. Jo estic superfeliç de seguir amb l'activisme i amb la meva pràctica com a coach i terapeuta, i mentre tinga salut, per això em vull cuidar i per això ho faig. Molt bé, molt bé. Clar, m'imagino que tant a fills com a nets, els hi voldreu inculcar, sobretot a les dones, no? Bueno, a les dones i als homes, perquè... Sí, bé, jo tinc nens i sempre els he insistit molt en que siguin autosuficients, que no tinguin aquella idea de que no, jo quan me casa la dona m'ha de fer el dinar i m'ha de fer el llit i m'ha de rentar la roba. Jo sempre els he inculcat que quan acabis de menjar t'has de treure el teu plat i l'has de fregar, la roba l'has de portar aquí, t'has de fer el llit, t'has de fregar els plats, de casa no és que t'ajudin, és que s'han de compartir. És treure del cap aquella imatge de que no, que les dones de casa ja naixem amb l'obligació de fer les coses de casa. Quan abans la dona no sortia a treballar fora, dius, vale, sí que potser és la teva responsabilitat perquè, si no ho fas tu, qui ho farà? Però ara que treballem tots dos i això... Perquè una cosa que la decideixes tu... Llavors era obligació, clar. Que si és una cosa que la decideixes tu, que dius, no surto a treballar, vull dedicar-me a la casa, si és una elecció teva... Sí, ja dins del moviment també... Mira, l'any 78 a Roma, jo vivia allà, hi havia un moviment que es deia salario per il lavoro domèstico i reclamaven. Moltes deien que no, perquè llavors la dona se la relegava a fer això, però el que van dir és que també ho podia fer un home, que després per a Alemanya i els països escandinaus s'ha fet. Es cobra un sou, algun aspecte social ho fan, perquè també era qui paga aquest sou, clar. Perquè el sistema capitalista ja sabem que paga la reproducció de la força de treball pagant a l'obrer, al treballador. Ara bé, també hi ha hagut un moviment als Estats Units que es diu el downshifting, cap als anys 80, que era
l'ir a menys, que això contrarrestava l'ambició exacerbada de més, i allí podien triar homes i dones, quedar-se a casa, cuidar els crios, i després hi ha la gent, les parelles que es reparteixen les tasques i que, si la dona té un projecte de vida social, cultural, productiu, per què no? Hi ha dones astronautes, per què no químiques, enginyeres, i volem treballar les dones també, perquè això representa tota una socialització que la dona que es queda a casa, de fet jo escolto moltes mestresses de casa que s'avorreixen soberanament. Aleshores, busquen alternatives, fer tallers, cursets, shopping, anar amb les amigues, de fet no s'ho passen malament, El que passa és que també li reclamen al marit un temps per estar amb ell, que aquesta és la part que els hi manca i no es pot tenir tota la vida també. Però que les que es queden a casa també troben els seus espais fora, perquè a casa és insuportable estar-s'hi totes les hores, vull dir, si no, dieu-me el contrari. No, i tant, mare de Déu. Oi que sí? Tu has anat a fer xerrades? Sí, jo sí, i tant. He estat treballant en un taller de confecció de 7 anys. Sí, no, que a Térmens estàveu molt actives allà. Molt d'allò, però, clar, ara ja vaig començar a donar les conferències amb prejubilació. Ah, molt bé. I llavors puguem dedicar més a això, a anar, a parlar, i ha estat d'una grandíssima ajuda perquè jo m'he sentit, clar, perquè no tenia, vull dir, he estat una dona que no he anat a les monges, però als 11 anys així ja acabàvem, vull dir que no he tingut cap d'allò més. Si jo sé el que sé és perquè he estudiat molt amb el sentit de la música. Sí, però ha estudiat de forma autodidacta. Totalment. Jo no he tornat a... Hi ha d'altres que prefereixen... mirar culebrons. Això mateix. Exacte. Amb tots els respectes, jo me vaig dedicar a la vida dels compositors i al donar conferències és molt bonic perquè jo he col·laborat a l'Arnau, el que passa era amb la pandèmia, no, però col·laboro a l'Arnau de Vilanova, amb la doctora Toni Castillo, amb l'aula hospitalària. Sí, li van fer un reconeixement. Oh, i tant! Un reconeixement per la feina que fèieu. Vosaltres, si us trobéssiu ara amb una dona que els hi passés, estigués amb el pou amb el que estàveu cada una de vosaltres, què li diríeu? Quin consell li donaríeu? Jo, va ser, si no és la setmana passada l'altra, que vaig estar parlant amb una noia que diu, ostres, Montse, com t'ho has fet? Sempre et veig que fas cares de dolor i no sé què, però vas aquí, vas allà. Dic, me va costar, li vaig ficar un exemple, potser és tonto, però dic, si tu tens un mòbil, jo tinc un mòbil i només hi ha un carregador i aquest carregador te'l deixo jo tu perquè tu tinguis bateria, la meva bateria s'esgota. Llavors dius, si només n'hi tenim un, mitja hora cada una, una hora cada una, això. Però tu tens dret a tindre aquest carregador. No tens l'obligació de carregar-hi les piles amb una altra persona. Tu tens la teva obligació de carregar les teves. Una vegada tens les teves carregades, campi qui pugui. Vaja, jo vaig així, i ho he notat, perquè, com tu saps, vaig tocar fons, però molt, i he continuat tocant fons moltes vegades durant aquests 10 anys, però sempre he tingut aquest carregador que no sé qui és, no sé si és la meva mare des de dalt o qui és, que m'ha donat la mà per poder tornar a arribar a aquest carregador. I llavors tu recomanaries que el carregador el compartíssiu? Sí, però una vegada tu t'has carregat. Clar, tu el que no pots és buidar-te tu per donar als altres. Perquè llavors només... Per les dones és una mica aquesta filosofia. És que és això el que fem. Cuidem a tothom i nosaltres les últimes, clar. És que l'autocuidado és estar en contacte amb la natura, carregar amb l'energia de la natura, el mar, els rius, el bosc. Amb això les nostres ancestres sempre han recomanat això. De fet, tot el naturisme, jo soc naturista, sorgeix de la relació amb la mare terra, agafar els elements, els 5 elements, quan practiquem tai chi o qigong,
anem a buscar això, no? El moviment, la dansa, el cant, la música, no? Tot, la literatura, no? També totes les dones sàvies han recorregut a tot això. I aleshores el nodrir el cos, les emocions també, inspirar-nos, i de la relació amb les altres dones també sorgeix aquesta pila que diem, hi ha una retroalimentació, perquè el que li passa a una li pot passar a una altra en un altre moment, o ja li ha passat, i ens inspirem mútuament. Per això és important que compartim el moviment. De fet, el que diu és això, fem cercles de dones, trobem-nos, parlem, lo lingüístic és molt femení, els homes parlen menys, sembla, bueno, alguns parlen bastant, però sembla que les dones tenim aquesta part lingüística i la part de moviment també. És molt important, la dansa, el cant, el poder disfrutar del nostre cos. La sexualitat també, que ha estat molt apartada, diu el psiquiatre, el metge Wilhelm Reich, que va escriure La revolució sexual i la funció de l'orgasmo, als anys 70, que l'anàvem a comprar a París, aquest llibre, que he prohibit aquí, doncs deia també que el ser lliure és un ser que disfruta del seu cos, que està alliberada. Per tant, també recordem el que ens han dit algunes tradicions tàntriques femenines que venen de l'est i també de l'oest, de les ancestres del bosc. O sigui que tenim fonts per a recórrer i per a practicar. Eines les tenim. I tant que les tenim. Maria Àngels, m'imagino que tu, actualment inclús, hi ha dones de la teva edat que pensen com tu pensaves abans i que es troben en la situació. Encara n'hi ha moltes de dones. Tu, quin consell els dones amb aquestes senyores? Oi, doncs jo ja els... Bueno, és que jo crec que al meu poble soc una rara avis, en el sentit de que, clar, que m'aprecien i venen a les conferències meues, però, clar, me veien al començament amb els pors i aquella cosa, i ara amb aquesta llibertat, que la veritat... Aquella submissió i ara... És això. I tu quin consell li donaries a una dona que està submissa? Que ens hem d'autoestimar nosaltres, ens hem de valorar i hem de dir alto. Està molt bé, hem estat unes bones esposes, unes bones mares, unes bones padrines, però també som dones, per tant, ens hem de saber valorar. Valorar i valorar perquè en un poble, sobretot, la cosa està molt així, que jo crec que estic, bueno, que a mi em deuen criticar un montonazo, però bueno, jo amb això ara sóc feliç. Cosa que abans no. Que és lo important. Sincerament, que som fan de treballar, i bueno, ja dic, he procurat amb els meus fills tractar-los i ensenyar-los uns valors que és lo important, vull dir, meravellosos, que la cosa canvia amb el temps que passa, però bueno, jo estic molt contenta de l'educació que els he donat, a pesar de no tindre cap títol ni tindre cap professorat. No té res a veure, la saviesa... Per això mateix, me sembla que són uns crios que poden anar a tot arreu, els nets me tenen un carinyo molt d'allò, perquè els parlo amb ells amb molta soltura i molta cosa, i bueno, jo pels meus nets jo crec que no soc... Sí que em diuen padrina, que m'agrada, perquè som de Lleida i jo els dic, soc padrina, la vostra padrina, però és que amb aquella cosa tan maja que a vegades els dono la bona nit i ells em diuen, bona nit, padrina! Doncs això m'encanta, m'entusiasma, perquè penso que aquests nens, a pesar de que el món va molt malament en aquest sentit, jo crec que a mi tenen un bon referent, i no és cap vanitat, és simplement... Molt bé. Una pregunta. Per les dones, a tu et toca la part, per les dones que ens puguin estar veient... Això mateix? Dic, que agafin les eines que tenim cada una al seu entorn, no? Exacte. La màgia és aquesta. Sí, rescatar allò que cada una té dins seu, que és la seva saviesa genuïna, deixar de ser bones nenes i ser elles mateixes. Perquè la bona nena, ja sabem la dita, no? Les bones nenes van al cel i les dolentes van a tot arreu. Doncs una miqueteta ser xica mala, que vol dir realment respectar-te a tu mateixa. I a partir d'aquí, doncs, els interessos que tinguis, les necessitats, la connexió amb la natura, amb altres dones, la lectura, estar al dia també. El parlar i treure és molt important. L'expressió emocional. I trobar què és el que a tu
Et fa sentir bé. Et fa sentir bé. Clar. Sí. Però jo sí que prenc per tot el que tinc molta medicació. Però jo, bueno, com la Maria Àngels m'agrada molt la música, la música clàssica m'agrada, però la que a mi em dona vida és el rock and roll. Clar. Doncs si a tu això et dona vida... Dels anys 60, la llavors música clàssica sigui la panacea per vaig, d'allò, no. tota la colla que anem. La musicoteràpia existeix i Això cada mateix. un, hi ha Sí. diferents tipus de músiques per diferents estats d'ànim i per provocar-los i evocar-los. Això mateix. O sigui que cadascuna el que... Sí, sí. El rock Però and jo, roll. tota la colla són músics, no? D'aquestos, bueno, que des de jovens pues, toquen i no es dediquen a la música, només que ho com a ho fan afició. per amb ells, no? I, bueno, puc estar molt malament, que si puc caminar, vaig al concert, no? Clar. Ballaré... Això és molt important. Quan vulguis fer una cosa, a poc que puguis, Correcte. fes-ho. Sí, sí, jo ballaré, cridaré, cantaré, el que sigui, que després quan me'n vaig al llit ploraré del mal que em fa tot, però que me quiten lo bailao, com això que deien, no? Jo per un moment he sigut feliç, per un moment he desconnectat de la vida real, per un moment he desconnectat dels dolors, dels problemes, de tot, i he sigut feliç, cantant amb la música que a mi m'agrada, dels anys que... Clar, jo potser jo vaig néixer al 69, la música del 60 a mi ja no em correspon, però com que tenia germans més grans, era la música que escoltaven ells i, clar, jo m'he criat en la música que escoltaven els meus germans. Bueno, I això és el que a mi em dona vida. El que t'agrada i la paraula clau és ser feliç i buscar a cada una la seva felicitat. Sí, també tenim una idea, les dones ens han educat, nosaltres tot seguit estem disposades a ajudar, en canvi nosaltres no demanem ajuda. I crec que és molt important saber demanar ajuda quan la necessitem, fer les nostres teràpies, tenir una coach, tenir una terapeuta quan fa falta, i no passa res, perquè a tots els països del món la gent com nosaltres ho tenen. Què passa? Que hi ha tanta ignorància en aquest país respecte del tema que sembla que haguem d'estar malalts per cuidar-nos, sinó l'expressió emocional, fer unes sessions de teràpia humanista, de treballar les emocions en un moment de crisi, de dols, de canvis, tenir una coach que et pot acompanyar i guiar durant 4 o 5 sessions i t'orienta, i saber que tens algú també, o fer co-coaching o co-counsel, que a Amèrica es va ficar molt de moda dins del moviment, dones amigues quedaven i una a l'altra, o sigui que hi ha moltes opcions. El que és important és no reprimir i no callar, perquè on no hi ha veu no existeix la persona. Llavors, fer-nos visibles mitjançant la paraula. Fer-nos visibles, molt important, molt important. I les tres us heu fet visibles, eh? Gràcies a tu, Ampar. Moltes gràcies a les tres i és un tema que el continuem parlant, no? Sí, Sí, que nosaltres Aquest tema no encantades. s'ha de deixar, eh? Moltíssimes gràcies a les tres. Gràcies I a tu. com el bon consell, fer-nos visibles i intentar ser felices tots els moments que puguem, que ja prou costa. I recordar també el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.